Soc la Mariona, tinc 43 anys i visc a Mataró Centre. Soc bibliotecària documentalista i professionalment treballo de catalogadora bibliogràfica a les biblioteques de la Generalitat. I en el camp del voluntariat he dinamitzat clubs de lectures a les biblioteques penitenciàries i he coordinat projectes d'apadrinament lector a les biblioteques escolars. Estic a la llista electoral d'en Comú Podem perquè des del 2019, que represento el partit en el Consell de Cultura de l'Ajuntament de Mataró, vull canviar la societat a través del poder cohesionador de la cultura i a través d'una mirada feminista. I en Comú Podem és el partit que encarna aquests valors. Per què? Per ser un partit d'esquerres, per ser un partit democràtic, per ser un partit ecologista i per ser un partit feminista. Per a la meva ciutat vull que els joves artistes puguin desenvolupar els seus projectes aquí, on viuen, a Mataró. Vull millorar la connexió entre els diferents agents culturals per augmentar l'oportunitat dels infants i joves. Vull assegurar el projecte de la Biblioteca Cirera Molins i que aquesta porti nom de dona. Vull crear una escola de les arts integrada per dansa, teatre i música. Mataró té un deute pendent amb el poble gitano i des d'en Comú Podem volem posar-hi remei a través d'un pla d'acció cultural.